Hola, què tal? A 20 de maig que estem avui. Informació de servei. Sembla ser que serà el darrer dia de pluges. Seran febles, però les notarem durant tot el dia. A la nit, el cel quedarà destapat. A veure si és veritat que ja toca una mica de solete constant. Anem a les notícies. Parlem de l'acord d'associació, que sembla ja com la construcció de la Sagrada Família, perquè l'Andri Ribas reconeix que l'acceptació de l'acord amb la Unió Europea implicaria la creació de prop de 70 noves lleis. El secretari d'Estat d'Afers Europeus fa una crida a la confiança en la gestió parlamentària per la creació de les noves normatives. Més confiança, ja que ja hem depositat, és impossible. El que passa és que es donen llargues i ni referèndum ni res. No serà que hi ha por bestial a que la ciutadania digui que no? Seguim amb el mateix tema perquè Concòrdia defensa el no en un eventual referèndum sobre l'acord i assegura que el text actual és negatiu. El president del grup parlamentari admet que França i la Unió Europea donen per tancar l'acord, però defensa que una renegociació seria possible si hi hagués voluntat política. Bueno. I si volgués tornar a redactar, crec que ja que viuen en los mundos de Yuppie i no tenen clar els timings de les institucions. Si no ho fas ara, ho perds. I acabem amb esports, perquè el gran esdeveniment mundial de l'esport, com són els Jocs dels Petits Estats a Europa, està a punt de començar. Ahir va fer la rebuda oficial del govern als esportistes andorrans que defensaran els colors en l'esdeveniment. I clar, tot xuli, guai, valors, esforç, i la roba no es pot rentar a casa perquè encara no ha arribat tota. A veure si hauran d'anar despullats. Segur que els membres del COA la tenen tota i per partida doble. Va, acabem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor, si voleu, clar. Adeu.